Parlem del pas del temps, de la vostra experiència després dels darrers anys. Sou l'ànima, la veu i la personalitat dels comerços de València, perquè esteu envoltats d'història, patrimoni i artesania. Parlem que sou molt més que comerços als nostres carrers. Sou lloc de trobada i de diàleg. Convideu a caminar amb els ulls ben oberts, perquè a cada racó de les vostres botigues ens podem trobar articles únics. Parlem que sou el lloc on avui hi ha més oxigen. Potser perquè heu après de l'esforç que van posar els que ja no hi són. Parlem de l'orgull que és per a nosaltres representar-vos, perquè els vostres batecs diaris, les vostres pulsacions, activen el nostre treball col·lectiu per a seguir lluitant pel nostre i per a seguir creixent junts. Continueu sent fidels als vostres valors, tan genuïns, tradicionals, històrics i tan singulars. El comerç de qualsevol ciutat és important. Vosaltres, a més, formeu part de la nostra història. Comerços emblemàtics de València. Sou part de la nostra història.